això avui comença un full de ruta comú d'aproximació entre els agents socials, els sindicats, els empresaris, en el que també està cridat una gran part de la societat civil, que a través d'ells i a través de la pròpia administració han de participar. El que es tracta és que isquem units i forts i amb capacitat d'abordar aquest objectiu d'eixida d'una situació tan difícil i no només anar a lo que era l'antiga normalitat, a la vella normalitat. Nosaltres el que volem impulsar és una normalitat millorada, sabent que hi ha moltes qüestions que teníem que abordar. Hi ha reformes, hi ha actuacions que hi ha que reconsiderar, perquè ha canviat la situació. I això és el que ara hem de fer junts, des del plano polític, en la Comissió de Reconstrucció, i també des del plano social i, per supost, en el pilar, el tercer pilar, que ha de ser també el territorial. Avui comença un procés en el que, a més, ens hem configurat tots un calendari per tal de que abans d'acabar juliol puguem tindre un acord que servisca per a donar confiança, credibilitat a la societat valenciana. Aquesta societat està en una situació complicada, difícil, però hi ha una ambició comuna, hi ha una gran capacitat. Tenim moltes fortaleses, però hem de superar les moltes febleses que també té aquesta societat. Molt bona vesprada a tots, amics, amigues, benvinguts a Avança. Escoltarem el president de la Generalitat, Ximo Puig, parlar no d'una antiga ni una nova normalitat, no, sinó d'una normalitat millorada, que és a la que volem arribar tots junts i units en aquesta situació, en totes les reformes i totes les actuacions que s'està pensant tant des del govern autonòmic com també des del govern d'Espanya i govern local, per així tots junts i units cap a aquesta normalitat millorada que aboga el president de la Generalitat. Diu també que tenim moltes fortaleses i que ara mateixa és quan s'han de fer presents i deixar un poc de costat també les febleses. Per tant, aquestes fortaleses, tots junts units, que va aquesta nova normalitat millorada. Marta, benvinguda, què tal? Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, com sempre, escoltant el president, no?, de la Generalitat. I aquesta ambició comuna, no?, que diu que tenim tots que és eixir d'aquesta, com bé tu dius, forts i units. Sempre en tots els missatges durant aquesta pandèmia, durant la quarantena, el president sempre ho havia dit, que els valencians sempre s'havien caracteritzat per anar tots units, per anar tots de la mà en altres aspectes, no? I ara, més que mai, és quan teníem que demostrar-ho i creiem que aixina ho estem fent. Això ha sigut perquè el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha advocat, no?, per el diàleg social, per continuar avançant en un gran acord que permeta eixir units i forts de la crisi causada per la pandèmia de la Covid-19 i establir les bases sòlides per a la recuperació econòmica de la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu fonamental de creació d'ocupació. Amb el SEMNOS, acord per la reconstrucció de la Comunitat Valenciana, el president assegura que comença un full de ruta comú amb organitzacions empresarials i sindicals i amb la societat civil per arribar junts a la recuperació. El cronograma dels treballs que han arrencat aquest dilluns amb la reunió de la Mesa de Diàleg Social continuaran el dia 28 amb la reunió de la Comissió Tècnica de la Mesa de Diàleg Social, on es definiran les principals línies de treball a la qual seguiran entre el 29 de maig i el 12 de juny les reunions de taules sectorials. Moltes reunions que s'estan tenint ara mateixa per... presentar, no?, sentar aquestes bases sòlides i de recuperació econòmica, i més a la que ve també l'estiu, i que la nostra comunitat és una comunitat tan turística en tots els sectors, tant del sol, platja, com també sector interior de muntanya, una comunitat espectacular, i per tant hem de tots junts abogar per aquesta recuperació econòmica. I això era el calendari que comentava el president en les seues declaracions. Veiem imatges amb els representants dels diferents sindicats, també el president de la CEF, que òbviament són essencials per a que tots junts i units eixin cap a aquesta recuperació. No? Ja, bueno, hem nomenat recuperació una millora de la normalitat, no sé, n'hi ha moltes formes de definir-ho, però que a poc a poc eixirem. Miguel, si te sembla, parlem una miqueta també de sanitat, perquè ahir ja avançàvem una miqueta, i tu ho vas comentar, aquests nous sanitaris, no?, que va contractar la Conselleria de Sanitat, però sobretot molt important ara serà, diguem, la figura del rastrejador. Val? Un rastrejador que, òbviament, això serà la seva feina, per a detectar els nous casos de coronavirus i jugaran un paper fonamental en el que és la detecció precoç. Però millor ens ho explica Joan García, que ell és infermer al Centre de Salut Pública de Benicarló.
Hola, soc Joan García, infermer d'epidemiologia al Centre de Salut Pública de Nicarló. Us anem a comentar la nostra tasca com a rastrejadors. Els rastrejadors som algo així com la policia de la Covid-19. La nostra missió és trobar a tot aquell que hagi estat en contacte estret en un cas positiu de coronavirus detectat des de l'atenció primària. Familiars, veïns, amics o companys de treball, qualsevol pot estar en el punt de mira. Els rastrejadors fem l'enquesta epidemiològica del cas i l'estudi de contactes del mateix. És a dir, localitzem a la persona i li comuniquem via telefònica que té que estar en quarantena domiciliària durant 14 dies. Li expliquem la importància d'aquest aïllament, així com de les mesures a prendre davant la presència de símptomes. Després, des de l'equip d'atenció primària, se farà un seguiment periòdic i es comprovarà que no presenta cap símptoma. Este treball, que es fa des de la unitat d'epidemiologia conjuntament amb l'equip d'atenció primària, és fonamental per evitar un possible repunt del coronavirus. Ahí teníem a Joan García, infermer del Centre de Salut Pública de Benicarló. La figura del rastrejador, una figura nova que apareix i, sí, i que és important també, evidentment, no? hi ha que rastrejar, hi ha que estar a veure, no? On estan estos casos ara mateixa. Clar, sobretot per evitar el repunt de contagis, que és el que aquest infermer, que Joan ens deia, és el que més temem ara tots, encara que hem de dir també que hem vist algunes imatges per ahir que no ens han agradat massa, que la gent... Però bueno, tots heu... no volem generalitzar, però alguns sí que estan sent una miqueta irresponsables en aquest sentit, així que tema mascaretes, hem vist passejos de platja, pues, no sé. Sí, bueno, podem dir, les imatges de la Marina de València, el que estem estendient. Però és que a més ens toca de prou perquè, clar, ixa imatge ha recorregut. I afecta tota la comunitat, al final. No, mira els valencians, el que fan. Sí. Pues, bueno, és... la Marina de València ha passat ahir. Vull dir, no estem tots en el mateix pot, no? Però claro. Bueno, que ara mateix les imatges corren com la pólvora i és molt fàcil que... O sigui, no? La mala imatge que pot donar la comunitat valenciana per culpa d'aquestes imatges. I això és un poquet la llàstima que dona això. Imatges lamentables les que hem vist, evidentment. Crec que jo no he vist ningú en mascareta. No, ahí. Crec que en diverses imatges crec que sols hi havia 6 persones o per ahir de 2000, en mascareta. Sí. Era increïble. Imatges lamentables les que arriben des d'aquesta zona de València, però bueno, que tampoc som tots els valencians així. Vull dir que... Però que és la imatge que tot. Clar, però era cap de setmana, se podia eixir, òbviament a tots ens abellix, però sempre en les mesures que ens marquen per bandera, claro que sí. O sigui, la mascareta és fonamental, hi ha que eixir en mascareta, i més si no se pot mantenir la distància de seguretat, que era com en aquest cas, que era el passeig de la Marina. Nosaltres, Marta, m'està dient per estos dies pel matí, per així per Vila-real, i la veritat que així en Vila-real la gent és superresponsable, van tots en mascareta, evidentment els que estan en les terrasses no, per un motiu de força major, de que no pots prendre el teu cafè o la teva cerveseta en la mascareta, però els que van pel carrer van tot el món en mascareta i a més ben ficada, no ni pel nas en fora, ni la mascareta que se fica en les orelles i queda així al coll, ni les a vegades que hi ha gent que la porta al cap, no. Vull dir, mascareta ben ficada i és el que hi ha que fer. Podem eixir, però totes les mesures de prevenció que ens marquen i és el que estem fent. Doncs sí, i ara amb aquests rastrejadors, que recordem que, com bé diu, són professionals també amb la col·laboració dels centres d'atenció primària, tant de medicina com d'infermers, per evitar ixe rebrot, no? I detectar els possibles casos i després el protocol, doncs pues ja el sabem, en quarantena, a veure quins símptomes se presenten, etcètera, etcètera. Així està. Bueno, Miguel, una altra cosa que ens preocupa també, sobretot ara ja, sí, perquè estem pràcticament en juny, última setmana de maig, de fet, alguns jo crec que ja hem notat algunes de les següents conseqüències, que són els mosquits. Així és. Els dichosos mosquits, podem dir que tots els estius, pues... Tots els estius, Sí. És que no n'hi ha estiu que no vinguin. Encara que sempre hem de dir que des dels diferents ajuntaments s'està treballant amb les diferents tasques per a evitar la proliferació de mosquits, no? I també, d'aquesta banda, la Diputació de Castelló ha realitzat un vídeo per a explicar una vegada més com se pot evitar la proliferació de mosquits, perquè ara que pugen les temperatures, plou de quan en quan també, com ahir, avui també este matí jo dic, plourà o no plourà, què passarà? Que, sí, però al final... Així és que anem a veure aquest vídeo de la Diputació de Castelló que ens dona alguns consellets en quant als mosquits. La Diputació destina 1 milió d'euros a la lluita contra els mosquits a la província, amb inspeccions i seguiment de poblacions en nuclis urbans i medi natural. Assessorament als municipis.
i tractaments terrestres i excepcionalment aeris en el medi natural. La teua col·laboració és molt important. Evita l'acumulació d'aigua en els tests. Altres recipients a l'aire lliure. I als jardins. Mantingues en bon estat canalitzacions i aixetes exteriors per a evitar degotejos i acumulacions. Conserva netes les piscines i bases i clora-les adequadament. Buida cada dos dies els depòsits fixos com a abeuradors d'animals. I en els horts urbans, assegura't d'un bon drenatge i prioritza el rec per degoteig. La lluita contra els mosquits és tasca de tots. Comptem amb tu. Diputació de Castelló. Ahí estaven aquests consellets, que sempre està bé, que nosaltres està també des de casa. Mm-hmm. I també si ara on anem cap al Maset, sí, tema piscines, tema que sempre tenim les plantetes també ahí al Maset, doncs prenguen nota per a evitar tot això, sobretot els tancaments d'aigua. Mm-hmm. Que és on van més els mosquits, mm-hmm, evidentment, no? Diem, això de qui és competència? De la Diputació, dels ajuntaments, tal? Bueno, evidentment, és competència de les administracions públiques, però mm-hmm, si cada un de nosaltres realitzem algunes xicotetes accions, tal volta, no acabem més mosquits, però sí que evitem que a lo millor en algun lloc de la nostra casa o del nostre maset o del nostre hort s'acumulen mosquits i pugui ocasionar un problema més greu. Per tant, mm-hmm, si seguim aquestes recomanacions, estem fent un, pues això, no? Evitant que d'alguna manera s'acumulen mosquits, mm-hmm, en les nostres vides. Així sí, que, inclús si veuen alguna cosa també, els veïns i veïnes poden cridar, mm-hmm, també a l'Ajuntament, no sé, en algun lloc, potser, no sé si pot crear algun tipus de baseta o el que siga, sobretot pel terme, mm-hmm, pues se crida a l'Ajuntament i, ei, en tal lloc està passant això. Perquè, clar, pot ser bastant perillós i després ho notem. Sí, així és. Parlem de Vila-real, Marta, mm-hmm, si te pareix, perquè l'Ajuntament de Vila-real ha arribat a un acord en col·laboració amb la Càtedra de l'Esport de la Universitat Politècnica de València per a certificar la reobertura segura de les instal·lacions esportives. Parlàvem ahir d'Onda, veiem també algunes mesures que estàvem prenent. Doncs l'Ajuntament de Vila-real vol també certificar que siga segur obrir aquestes instal·lacions esportives, per tant, ha creat aquest acord. Ens ho explica millor el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Vila-real, Javier Serralbo. Com es van dir també als clubs quan ens vam reunir amb ells i a tot el món relacionat amb l'esport, al Consell també local de l'esport, anem a actuar en prudència, en seguretat i en responsabilitat. I evidentment n'hi ha diverses maneres de fer les coses, sé que altres han optat per obrir i ja està, però nosaltres per obrir les instal·lacions teníem que dotar-nos també d'un mecanisme pues, que estiguera implementat també per la innovació i per també implementar uns protocols segurs. No? Nosaltres, evidentment, a obrir per obrir no anem a fer-lo, i si obrim, pues, tenia que ser això possible fer-lo d'una manera pues, que n'hi hagi algú que ens ho certificara. En aquest sentit, la universitat, la càtedra d'esport de la Universitat de València, estava treballant ja en aquest tema, ens vam ficar en contacte amb ells a través dels tècnics d'esport municipal i del mateix ajuntament, i el que hem fet és pues, adherir-nos a parlar amb ells per a poder fer diverses coses. Una, que ens certifiquen que tots els protocols que anem a fer per obrir les instal·lacions tenen la seguretat adequada que marca la normativa i alguna més, que ells són els que miraran si això ho complim o no ho complim. I també la formació de tres tècnics municipals de l'Ajuntament de Vila-real per a instal·lacions en obert, per a instal·lacions en tancat i per a manteniment de l'Ajuntament, en el qual ells també rebran formació per aplicar això ara també per el tema del Covid, però també ens servirà per a temes posteriors com la legionela i algunes coses més que afecten en altres àmbits a totes les instal·lacions municipals. No tenim termini, nosaltres estem treballant protocols per a les diferents instal·lacions, a mesura que les tinguem doncs anirem a comentar-les, buscarem també la manera d'implementar-les també en rigorositat, i per això ens feia falta també aquest aval o aquest mecanisme que obtindrem a través de la Universitat Politècnica de València. Pensem que conjugar pues, a la ciència, en aquest cas, que és la mateixa universitat, i també conjugar els mecanismes per a implementar-lo, jo crec que són més segurs. No n'hi ha que tindre pressa, també tindre que tenir en compte que no n'hi ha ara, de moment, competicions, en la qual cosa, pues, no, a banda de lo que serà pues, la primera i segona divisió, que tots esteu veient com funciona i que a lo millor pues, a partir del dia 8 de juny ja s'ha implementat que se puga jugar la Lliga en primera i segona divisió de futbol, en els altres àmbits no n'hi ha competicions a la vista, entonces no n'hi ha eixa premura per a poder obrir-les. Per això nosaltres anem a fer en tota la seguretat del món. També servirà també per a la pròxima campanya, evidentment.
la campanya del 2020-2021 serà diferent, però tindrà que haver també una campanya per a que la gent de la nostra ciutat pugui fer esport, els 8.000 socis, els clubs, i d'alguna manera recuperar el que és la normalitat. Ahí estava el regidor d'Esports a l'Ajuntament de Vila-real, Javier Serralbo. Bueno, com bé dit, clar, òbviament no n'hi ha terminis, ara tampoc no n'hi ha competicions, clar. Però quan se puguen reobrir tindrem, gràcies a aquest acord amb la Universitat Politècnica de València, amb la Càtedra de l'Esport, de forma totalment segura se podran obrir les instal·lacions esportives de Vila-real. I, a més, tota la tasca que s'està realitzant ara, com bé ha dit el regidor, pues servirà per a les pròximes temporades, clar. Podem dir. Així és, així és. Anem, Marta, des de París a repassar més notícies que tenim, tant de Vila-real com també d'altres localitats de la província de Castelló. Vinga, anem allà, perquè la xarxa de centre de dona 24 hores, que atén a dones de víctimes de violència de gènere i als seus fills i filles, ha reprès les atencions presencials que van quedar suspeses durant l'estat d'alarma per la Covid-19, encara que mantenen també el seguiment telefònic que han establit durant aquests mesos. La Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives s'ha establit a través d'una instrucció del procés de desescalada que se seguirà en aquesta xarxa de centres, on les primeres visites presencials s'estableixen a través de cita prèvia, que s'obté tocant el telèfon gratuït 900-580-888. D'altra banda, les associacions d'infantesa i joventut de la província de Castelló han transmès a la vicepresidenta de la Diputació, Patricia Puerta, el diagnòstic de l'actual situació que viuen com a entitats des de la irrupció del coronavirus en la vida diària i els reptes que han d'afrontar perquè el seu funcionament siga el més òptim possible. Davant aquesta preocupació, la vicepresidenta ha dit que agilitzaran la tramitació de les ajudes perquè s'ingressin el més prompte possible. Puerta ha assegurat que amb les noves bases de subvencions arribaran a més entitats socials de la província a l'haver incrementat la dotació de les mateixes i fent-les també més obertes, més accessibles i en igualtat de condicions. I tornem a Vila-real, perquè l'Ajuntament de Vila-real activa el Pla Municipal de Desescalada de Participació Social, que contempla habilitar 3 instal·lacions municipals per a facilitar que el teixit econòmic i associatiu pugui anar recuperant a poc la normalitat. Per això el consistori posarà a la seva disposició espais per a la realització de reunions o activitats autoritzades en la desescalada, com ara congressos de xicotet format, amb totes les mesures de prevenció i sempre complint la normativa contemplada en cada fase. La primera de les instal·lacions que s'obrirà aquesta setmana per a que aquest tipus d'activitat serà la de la Casa d'Esmundina, edifici municipal situat al carrer Major, que acollirà el primer Congrés d'Innovació Agroalimentària des de l'Economia Social, organitzat per l'Ajuntament i la Fundació Manantial. El Consorci Gestor del Paisatge Protegit de la Desembocadura del riu Millars repararà el tram de la senda del Termet entre el Molí i la Sud, danyat a conseqüència de la crescuda del riu. Així ho ha indicat l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, que ha demanat al Consorci que es faci càrrec d'aquestes actuacions en aquesta zona del meandre situat davall de la piscina del Termet, ja que a causa de les pluges, en aquests moments, eixe tram del camí es fa intransitable. El Consorci Provincial de Bombers de la Diputació de Castelló s'encarregarà de la reparació dels danys provocats per la força del riu, encara que els treballs no es podran dur a terme fins que baixi el cabal. I anem cap a Nules, perquè l'alumnat del programa Et Formem de Nules es troba portant a terme diferents actuacions de millora del mobiliari urbà de la localitat. En concret, s'ha restaurat i fet manteniment dels bancs i de les papereres ubicats al carrer Major i la plaça Major. A més, en els pròxims dies també es farà actuacions del mobiliari urbà instal·lades als parcs cromàtic i de la granja. Del programa Et Formem Nules es beneficien un total de 10 persones del municipi i té com a objectiu incentivar la contractació d'aquells col·lectius que tenen major dificultat a l'accés o permanència en l'ocupació. Un any més i ja en van 10 veïns de Betxí fins ara en l'atur podran deixar d'estar en la llista de l'INEM per uns mesos. L'Ajuntament de Betxí ha rebut la resolució provisional de subvenció per poder contractar 20 persones durant els mesos d'estiu i desenvolupar tasques de neteja del riu i dels barrancs de les vinyes de Piquer i de Sant Joan. En les pròximes setmanes s'obrirà el procés de puntuació a través d'un tribunal conformat per funcionaris del consistori i per representants sindicals, segons la baremació oficial facilitada des de l'INEM. Fons del consistori han mostrat la seva satisfacció per haver aconseguit eixa xifra de 42.000 euros per a donar ocupació a 20 persones, 2 més que l'any passat.
El ple de l'Ajuntament de Benicàssim ha aprovat per unanimitat la injecció de 3 milions d'euros per a finançar ajudes a autònoms, microempreses i petites empreses, afectades totes elles per la crisi econòmica derivada de la propagació de la Covid-19. La sessió extraordinària ha inclòs una modificació de crèdit financiat amb romanents de tresoreria per habilitar crèdit per a la línia Benicàssim Dinamitza, dins de l'estratègia global Reactiva Benicàssim. I per últim, els contem que l'Ajuntament d'Onda rehabilitarà immobles en el centre històric per a crear un parc d'habitatges socials al servei de famílies necessitades. Així, en Junta de Govern s'ha aprovat la licitació dels projectes de rehabilitació de 3 primeres cases amb un pressupost total de 354.664 euros, cofinançat pels Fons per al Desenvolupament Regional, els FEDER, de la Unió Europea. L'objectiu del govern municipal és donar solució a les persones sense llar detectades pels serveis municipals, oferint un habitatge temporal a joves en risc d'exclusió social, persones desnonades, víctimes de violència de gènere o persones sense llar, fins a aconseguir la normalització de la situació social i econòmica. Ahí tenien totes les tres noticietes, de totes, fet un repasset, de tot el que està passant a la nostra província, més o menys. Veiem, Miguel, que també a poc a poc, abans sempre teníem notícies relacionades amb el coronavirus, òbviament, que encara continuem, però bueno, també som protagonistes altres notícies d'un altre caire, perquè a poc a poc anem cap a aquesta normalitat. Ja fa il·lusió, ja parlar d'altres coses que no siga pues sí. El coronavirus, encara que, com has dit tu, encara està present, evidentment, i bueno, doncs passem ara i repassem ara a mirar i escoltar i sentir notícies de sobretot de reactivació també de l'economia i de que va aquesta nova normalitat també que parlava el president al principi del programa. Doncs sí. Per exemple, Nules, que ha contractat a persones, també Betxí, també estan, tots estan ahí. En aquesta reactivació econòmica local, que és en el que ara estan treballant tots els ajuntaments. Així és. Marta, obriu un apartat esportiu, si te pareix, i anem a parlar del Villarreal Club de Futbol i una mala notícia que vam saber ahir, i és que el jugador Ramiro Funes Mori ha patit un trencament complet del tendó directe del recte anterior dret en una acció de l'entrenament d'ahir. Així ho han confirmat els serveis mèdics del Villarreal Club de Futbol després de les valoracions i proves corresponents a les que ha sigut sotmès en les últimes hores. El defensa argentí ha sigut intervingut quirúrgicament d'esta vesprada pel doctor Ramon Cugat a l'Hospital Quirón Salut de Barcelona. El temps de recuperació estarà supeditat, sobretot a l'evolució del futbolista, però fons del club estimen que estarà uns 3 mesos de baixa. Per tant, el que suposa 3 mesos de baixa, Marta, és que pues, Funes Mori pot dir adeu ja a aquesta temporada. Quina forma, quina mala pata, a dir, quina mala pata començar així. En les ganes que tenien tots els jugadors, no? I que ho veiem en aquests primers entrenaments, que ja, sobretot ahir, no? Aquesta setmana, que ja estaven tots junts... Mala pata. Una mala pata, així és. Així que des de TVCOE també molts ànims. El club també ha volgut mostrar i donar-li molts ànims a Ramiro Funes Mori, al defensa argentí del Villarreal. Des de TV4 ens sumem aquests ànims també. I esperem que l'any que ve puguem veure a Funes Mori. També hi havia rumors de que estava buscant alguna eixida del club, però bueno, esperem que l'any que ve puguem veure el defensa argentí vestint la samarreta del Villarreal en plenes condicions, que és el que tots volem. Seguim parlant del Villarreal, Marta, si te pareix. Si anem a escoltar, passem d'un central a escoltar a un lateral, a Mario Gaspar, que parla de com s'estan adaptant a aquesta nova forma d'entrenaments i les ganes que tenen tot el planter del Villarreal de tornar a la normalitat i de tornar a xafar la gespa de la ceràmica. Ara ja con grupos de 14 se asimila más a fútbol, a lo que hacemos durante todo el año y con ganas de eso, de estar todos los disponibles para poder hacer fútbol real, coger ritmo de partidos. Sí, bueno, al principio muy raro porque no hay contactos, era entrenamiento individual, te ves de lejos, pero bueno, yo creo que como todo el mundo, bueno, vosotros aquí, todo es extraño, al final cuando pasan unos días pues ya te adaptas y ya llevas el protocolo más o menos, te lo sabes y lo respetas. Hay muchas ganas de que llegue ese día, de que podamos ya competir. Está claro que al final nos falta entrenamiento todos juntos, nos va a faltar
algo de ritmo, pero lo tenemos que coger en estos días y tenemos que ponernos las pilas para llegar en las mejores condiciones. Es una pretemporada, pero es para competir, sin amistosos. Al final tú cuando llegas de una pretemporada tienes 8 o 9 partidos amistosos. Ahora no hay, ahora es directamente a competir, entonces hay que estar preparados y encima en muy poco tiempo, o sea que vamos a necesitar de toda la plantilla, todos estar enchufados y todos estar en las mejores condiciones porque yo creo que todos van a ser importantes. Ahí teníem a Mario Gaspar, lateral del Villarreal Club de Futbol, que això, parla de les ganes que tenen tots i de que, és el que comentàvem l'altre dia, de que estan, pues, tenen que estan en una pretemporada, però la pretemporada sempre compta d'uns partits amistosos abans de que comenci la competició. Aquesta pretemporada no comptarà amb partits amistosos, directament ja els partits amistosos seran ja de competició de Lliga. Per tant, és una pretemporada un poc atípica la que estan vivint. Un canvi molt important per a ells també, la veritat. Comenten sobretot el tema físic també, que bueno, Mario diu que bueno, evidentment tots en casa han fet les seues coses i que físicament estan bé, que falta un poquet de ritme de competició. Estos partits amistosos que de normal se fan en la pretemporada fomenten el ritme de competició, però pues mira, ara el ritme de competició s'anirà agarrant poc a poc en les jornades de Lliga que aniran jugant poc a poc. Per tant, però bueno, és el que hi ha, és el que toca. Ja està. És el que hi ha, és el que toca. Estan tots mentalitzats. I què toca demà, Miguel? Bueno, que és dimecres, demà toca obrir la nostra paraeta després d'aquesta setmana de Sant Pasqual, que no teníem programa, però torna la paraeta, que des de casa sabem que vos agrada i que ens seguiu. Demà, a partir de les 9:30 de la nit, en directe, ixe programa dedicat al comerç local de la nostra ciutat, parlarem del passat, del present i del futur, perquè recordarem els comerços de tota la vida, veurem fotografies, com sempre, esperem les seues cridades, també recordem que és un programa en directe en el qual vostès poden participar per a contar-nos què recorden sobre els comerços que estem parlant i de les fotografies que estem veient. Segur que algú de vosaltres heu vist en alguna fotografia que ja hem ensenyat. Com no també parlem del present, a veure com estan adaptant-se i com s'han adaptat els comerços actuals, sobretot ara que pràcticament tots estan ja oberts. I després, òbviament, tot això servirà per a tots junts mirar cap al futur i mirar un futur esperançador i en positivisme, sobretot. Els comerços antics, podem dir que parlarem, com tu has dit, de comerç de tota la vida. Jo crec que segur que del que parlarem demà tot el món de Villarreal coneix. Sí, com sempre. El seu comerç. N'hi havia de tot. Se venien moltes coses en el seu comerç, si podíem dir així. N'hi havia de tot. I després també parlarem d'algun tema un poc més marítim, podríem dir, no? Vale. Se pot dir així, no? Sí, vale. I ell ja me calla, perquè si no diré el nom de tot i no pot ser. Pues sí, ahí estarem demà, com sempre, a partir de les 9:30 i després el divendres també, o sigui que l'horari segueix el mateix, esperem les cridades, perquè prompte esperem anunciar sorpreses. Sorpreses molt interessants per a tot el món. Ho estem repetint i ho estem dient, però bueno, no diuen que lo bo se fa esperar, Miguel. Sí, pues se farà esperar, perquè és boníssim. Tenen que estar atents. Per tant, a participar tot el món, perquè les sorpreses, la veritat, que no deixarà a ningú indiferent, segur que no. No, no, i voldrà participar tot el món. Sí, així n'és, així n'és. Esperem que així siga. Molt bé, Marta, acabem aquest d'Avançat d'avui, dimarts, no? Dimarts. Tornarem demà en moltes més coses així en Avançat, parlarem de Villarreal i tot. Totes les notícies més destacades de les localitats de la província de Castelló. Demà més i millor, un dia més, un dia menys, i així que ens esperem demà, ens veiem demà a les 8:30 de la vesprada en Avançat. Fins demà. Bona nit.